que vam fer que vam portar de la classe. Vam votar la classe dels números i vam votar també l'alegria, els sentits, les flors, tots aquests, però al final vam fer els números. Ara explicarem la informació que vam portar per saber què eren els números. Vam fer els números àrabs, els romans i tot va començar a l'Índia quan es va portar de país a país i després es va estendre per tota Europa. Avui explicarem que tota aquella informació que vam pujar ho vam pujar en un lloc. Aquesta és la prehistòria, la numeració dels egipcis, la numeració dels grecs, la numeració dels romans, la numeració xinesa, la numeració dels maies, la numeració dels àrabs, en l'àmbit dels números al 980. I una cosa, algo com un comecocos que s'obre i ja es tanca. Els signes. Els signes. I aquí tenim l'infinit. Aquí tenim el número pi, l'arrel quadrada, els irracionals. I els racionals tenim els centers, que són els números que trobem al nostre voltant. Prehistòria. La prehistòria comptaven fent ratlletes i tirant pedres. Numeració dels egipcis. Els egipcis van crear els símbols per fer números. Numeració dels grecs. Els grecs utilitzaven les lletres per fer números. Per exemple, la A, que és la primera lletra de l'abecedari, i era l'1 perquè l'1 és el primer número de tots els números. Numeració dels romans. Van inventar els números fent 7 lletres majúscules, però no podien fer operacions. Numeració xinesa. Numeració xinesa. Van fer servir dibuixos i signes com els egipcis i els romans. Numeració dels maies. Aquí havia a baix el dalt, i usava el 0 i el calendari. Numeració dels àrabs. Es van inventar a l'Índia, els van agafar els àrabs i els van portar fins a Espanya. Els àrabs són els que havien començat a servir els números i les havien portat a Espanya. Són els números que fem servir ara. Els números tenen aquesta forma perquè l'1, per exemple, l'1 té un angle, el 2 té 2 angles, el 3 té 2 angles, el 3 té 3 angles, el 4 té 4 angles, el 5 té 5 angles, el 7, tots fins al 9. Els signes. Aquesta és la resta de suma i la de menys i la multiplicació, la de l'igual i la divisió. Les sumes i les restes les va inventar un alemany.
La multiplicació l'havia creat el Lilla. L'igual el va fer el Robert el 1800. La divisió la va crear Leibniz per escriure en una línia. Infinit. L'infinit és com un cuit trompat i mai té fi. Mireu. Classificació dels números. Els números irracionals són com dibuixos com l'arrel quadrada i el pi. Les racionals són els números que tenim per al voltant. Enters, fraccions o decimals. Els números al meu voltant. Aquest és un llibre que diu els nostres números al nostre voltant. I aquí és una cosa que posaven el nostre nom i els meus cognoms de les lletres i del nom. I aquí posaven el dia i el mes i l'any de l'aniversari. I aquí quan mesuro, peso els discs que tinc, la meva talla i el número de sabata. I també hi ha moltes més pàgines i posa disc a qualsevol lloc. Pues posa el carrer, posa el número, posa el pis, posa el codi postal, posa la població, el telèfon de casa i el telèfon dels pares o pares. I vam comptar la família, quantes famílies teníem. Nosaltres en la classe hi ha niño i no nena. I 6 professoras. I si mirem a les 5, i posaven el meu número favorit de les meves curiositats i el número de mascotes que tinc. I quants dents hem perdut. I aquí n'hi ha algunes fotos que he vist al quadre. Esperem que us hagi agradat.